el benestar del grup. Aquí al mig hi ha gent que diu, quan estem aquí no estem ni bé ni malament. Però jo dic, quan estem aquí, estem en benestar? Sí, normal. Què vol dir normal? Des de mitjans de febrer a l'Escola El Solell s'està realitzant un cicle de tallers dirigits als alumnes amb l'objectiu d'aconseguir el benestar emocional, agafant consciència de les coses positives i de les negatives per a poder gaudir d'aquest estat emocional i treballar per mantenir-lo. Això últim, segons ens explica la facilitadora d'ACER, és cabdal. Doncs avui hem fet l'últim taller dels de tercer, que havien fet 4 tallers, avui ha sigut el quart, i una mica tancar, veure quines coses han sortit al llarg de tots els tallers, què volen compartir, i específicament avui el que hem fet ha sigut fer un joc, a través d'un joc veure quin és el lloc que ocupa cadascun al grup i com, si deixen espai o no deixen espai, si el demanen, no el demanen, si saben ficar-se en el lloc de l'altre, no literalment, o sigui, no treure el lloc de l'altre, sinó entendre'l i comprendre'l, que una mica és el joc, no? Perquè un t'has de seure a una altra cadira, doncs literalment t'estàs ficant al lloc de l'altre, però això no és el que volem i no és el que és l'empatia. Llavors, a través del joc, treure aquests temes. Una mica malament, perquè no vull que hi hagi algú de la classe que estigui malament. Necessito un no. Sí, venga. Antes que estigui, ja? I estic una mica malament perquè crec que és l'únic que està, per dir-ho així, malament. I estic jo... Justament aquest és un curs que és bastant mogut, hi ha molts nervis, llavors fer-los partíceps del que està passant en el grup i que ells són responsables i que poden escollir una altra forma d'estar a classe. Que no és només des de la visió de la mestra que els ajuda a fer silenci, sinó que ells també s'adonin que quan estan en silenci estan més a gust. I també que quan no estan en silenci no és perquè no volen, sinó perquè no estan podent, que els està faltant alguna cosa. I això una mica és el que estan en aquest punt, que estan amb aquest malestar i amb aquest nervi que el van traient i els hi costa mantenir la tranquil·litat. Moltes vegades el que ens passa quan veiem un altre i veiem que se sent malament, què passa? Que ens és més fàcil no mirar perquè quan mirem connectem amb nosaltres i què connectem amb nosaltres? Amb el que ens està fent de mirar, no? Llavors si jo veig algú que s'està sentint malament, que connecto amb el meu malestar, no amb el meu benestar. Llavors si jo no puc gestionar aquest malestar que sento, com puc acompanyar a l'altre? És el que et deia abans, no? Si surto del meu benestar, com acompanyaré a l'altre des del meu malestar? Doncs segurament no el sabré acompanyar. En canvi, si l'acompanyo des del meu benestar, o sense sortir del meu benestar, sí entenent el malestar de l'altre, i jo abans us he dit a la rotllana, no estic intranquil·la per com està ell. Però ara després de fer la rotllana ja no estic tan intranquil·la, perquè veig que tots esteu veient el vostre company. És curiós perquè quan hem començat i us he preguntat, la primera resposta ha sigut bé, o molt bé. Però ara després anem desgranant i veiem que les coses potser no van tan bé. Que hi ha conflictes, que a vegades hi ha problemes de confiança, sí? Quantes hores passeu junts al dia? Al matí, tot. Quantes hores són al cap del dia? 8. De 24 a 8. Unes 7 hores, més o menys, entre patis... El rodonim en 7? Jo no. Jo no. 7 hores, posem 7 hores al dia. Sí? Quants dies a la setmana veniu aquí? 5. 5. 7 per 5? 35. 35. Per tant, passem... Ha sigut divertit i jo crec que això ens ha ajudat a saber a què estem disposats i tot això. O sigui, la veritat és que ha sigut bastant divertit. M'ha semblat bastant interessant per saber les emocions que tenim i m'ha fet canviar d'idea, perquè abans pensava entremig de si està content o no. I ara, com diu ella, la Anna, que m'he tret el xubasquero, l'he tirat al terra i ja, doncs, estic molt bé.
Des de l'associació CER són conscients de la importància que té el poder oferir aquest tipus de taller a les escoles, on els alumnes poden relacionar-se en primera persona amb l'educació emocional i ser responsables del seu propi desenvolupament. Per aquest motiu també donen material i pautes als professors perquè els puguin aplicar a classe. Doncs molt important perquè generalment no tenim aquests espais. Com que tot està com molt organitzat, les assignatures, els espais i tot, no hi ha aquest espai on puguis sentir-te malament, que d'alguna forma, per poder sentir-nos bé, necessitem treure i expressar aquest malestar i transformar-lo. Si no li dono l'espai, que és el que generalment no passa, hem de fer això i hem d'estar bé, inconscientment estem dient has d'estar bé per fer això. Però clar, no podem estar bé si no transformem el malestar. I com que no ens donem aquests espais no de malestar, no és qüestió de vinga, anem a sentir-nos malament. No, perquè a vegades els nens diuen els que venen a fer-nos plorar, i no és això. Però sí que és poder veure què és el que hi ha malament per poder transformar-ho. I generalment no tenim aquest espai, ni a les escoles ni moltes vegades a la societat. Ni malestar. Normalito. Quan estic aquí no estic bé. Llavors us pregunto, si ara ens preguntéssim on esteu com a grup, no cal que contesteu. Imagineu-vos que aquí a terra dibuixem una línia contínua, igual que aquesta, i que aquí hi situem el malestar, i cap aquí, cap aquí, cap aquí, cap aquí, i situem el benestar. Com esteu com a grup? En quin punt esteu? Imagineu-vos-ho, no cal.